El trastorn de l'espectre autista és un conjunt de condicions del neurodesenvolupament caracteritzades per dificultats en la comunicació i la interacció social, així com per la presència de comportaments repetitius o interessos restringits. Les manifestacions i la intensitat dels símptomes poden variar molt d'una persona a una altra, des de casos lleus fins a situacions que requereixen un suport continu al llarg de la vida. El desconeixement sobre el TEA i sobre les formes d'intervenció més adequades per afavorir l'accés a entorns socials i educatius inclusius genera una creixent necessitat de formació, orientació i assessorament. En aquest sentit, la sensibilització es converteix en un dels pilars fonamentals per a prevenir situacions de discriminació i fomentar una societat més empàtica i respectuosa, basada en el coneixement, la comprensió i l'acceptació. Per aprofundir en aquesta realitat, hem comptat amb la col·laboració de Mari Carmen, directora de l'associació Te Ayudamos de Silla, qui ens ha oferit una visió pròxima i valuosa sobre el treball que realitzen i sobre la importància del suport a les persones amb TEA i les seues famílies. A continuació, presentem la informació i les reflexions fruit d'aquesta conversa. L'associació Te Ayudamos, una resposta comunitària a les necessitats de l'alumnat amb TEA a Silla. A Silla, comarca de l'Horta Sud, va sorgir l'associació Te Ayudamos amb l'objectiu d'oferir un recurs educatiu especialitzat, l'aula de comunicació i llenguatge. Inicialment, moltes famílies, com la de Mari Carmen, actual presidenta, havien de desplaçar-se a altres localitats per a accedir a aquests serveis. Amb l'augment del diagnòstic de TEA i la limitació de les aules existents, la regidora Raquel Sánchez va impulsar la creació d'una aula web a Silla, aconseguint-ho després de recollir 2.000 signatures i presentar-les a la Conselleria d'Educació. No obstant això, l'aula es troba completa, amb llista d'espera i només és accessible per a l'alumnat de Silla. L'any 2017, diverses famílies van constituir Te Ayudamos amb l'objectiu de donar suport i organitzar activitats per a infants amb TEA i les seues famílies. Actualment, l'associació està formada per 13 famílies. Des de la seva experiència, aquestes valoren especialment recursos com l'aula de comunicació i llenguatge del CEIP El Patí i la figura de l'assistent personal infantil regulada per la llei de dependència, ja que han sigut de gran ajuda en el desenvolupament dels infants. Te Ayudamos té com a objectiu adaptar Silla per a fer-la accessible a totes les persones amb TEA, oferint activitats que fomenten el suport mutu i la sensibilització social. Han organitzat cursos, jornades i activitats obertes al públic, així com celebracions com el Dia Mundial de l'Autisme i la Fira de Sant Sebastià, donant visibilitat a les seves iniciatives a través de l'Ajuntament i les xarxes socials. El desenvolupament de les persones amb TEA al llarg de les etapes vitals. Les necessitats i reptes de les persones amb TEA varien segons l'edat i el grau del trastorn. Durant l'etapa d'infantil i primària es treballen aspectes bàsics del desenvolupament, com el control d'esfínters, els hàbits d'alimentació, la paciència i la regulació de crisis, amb un paper fonamental de les famílies en l'acompanyament. Durant la preadolescència i adolescència apareixen canvis propis d'aquesta etapa, com la sexualitat i l'autonomia, que també requereixen un suport específic. En la vida adulta, el procés de transició a la vida adulta busca desenvolupar al màxim la independència de la persona, tot i que moltes continuen sent dependents, assolint una autonomia relativa segons les capacitats individuals. Les diferències segons el tipus de TEA són notables. Les persones amb Asperger presenten dificultats socials i comunicatives, però amb llenguatge, cosa que permet una escolarització normalitzada, mentre que altres formes poden absentar-se del llenguatge oral, com en el cas de Javier, que es comunica mitjançant el programa Proloquo, amb pictogrames i teclat. Aquesta manca de llenguatge oral té un fort impacte emocional en les famílies, fet que evidencia la necessitat de recursos, acompanyament i visibilitat per a totes les persones dins de l'espectre autista i els seus familiars. La importància dels sistemes de comunicació en el TEA. Els sistemes de comunicació augmentativa i alternativa com Proloquo són essencials per a moltes persones amb TEA. Aquesta aplicació permet que davant una pregunta la persona seleccioni pictogrames a la tauleta i el dispositiu generi la veu corresponent, afavorint la comunicació, la comprensió i la consciència del llenguatge. En alguns casos, el llenguatge verbal no és funcional i l'important és que la persona pugui comunicar-se de manera eficaç amb el sistema que millor s'adapti a ella. El comunicador afavoreix l'autonomia i resulta molt útil en activitats educatives i lúdiques, creant ponts comunicatius entre famílies i infants.
En altres casos, quan la persona sí desenvolupa llenguatge oral, es treballa en l'expressió i la comprensió per millorar la comunicació, tot i que poden persistir dificultats en l'ús del llenguatge, especialment en persones amb Asperger o TEA lleu que tenen problemes per entendre metàfores, bromes o dobles sentits. El llenguatge i les emocions en les persones amb TEA. Les persones amb TEA, especialment amb Asperger o grau 1, tenen dificultats per comprendre conceptes abstractes i interpretacions socials subtils. El seu llenguatge és literal i poden expressar-se de manera directa, sense utilitzar fórmules de cortesia, cosa que dificulta comprendre acudits, metàfores o dobles sentits. També tenen dificultats per identificar i anomenar les seues pròpies emocions i per interpretar-les dels altres. En els casos més lleus es treballa per ajudar-los a adaptar la comunicació, aprendre a expressar-se amb més sensibilitat i entendre que una mateixa idea pot transmetre's amb diferents tons o matisos, sent aquest treball essencial per a la integració i autonomia de les persones amb TEA. Diferències en la manifestació del TEA entre xics i xiques. Els factors culturals i educatius han influït en la manera com les xiques afronten el TEA, sovint emmascarant els símptomes i aparentant normalitat malgrat les dificultats internes, cosa que provoca diagnòstics més tardans. En els xics el TEA sol manifestar-se de manera més evident i es detecta abans, mentre que en casos greus les diferències desapareixen. Aquestes particularitats afecten tant el diagnòstic com l'atenció rebuda, evidenciant la necessitat d'una detecció més primerenca i ajustada a cada persona. L'evolució en el coneixement i investigació del TEA. El coneixement sobre el TEA ha avançat significativament, especialment en diagnòstics, tot i que els recursos continuen sent insuficients. La detecció primerenca ha millorat, identificant casos fins i tot en aules de 2 anys gràcies a una major visibilitat del trastorn. Els estudis mèdics i recerca analitzen factors de l'embaràs, característiques mèdiques i ambientals, així com proves genètiques, contribuint a ampliar el coneixement científic i permetent oferir suports més ajustats a cada persona i família. Persones amb TEA, la necessitat de més recursos i suport continu. Quan arriben a l'adolescència i l'edat adulta, les persones amb TEA necessiten més recursos i suports específics. Les aules de comunicació i llenguatge secundària són escasses i molts adolescents perden aquest suport, obligant les famílies a escolaritzar-los en centres específics o repetir curs. Els centres específics només admeten alumnes fins als 21 anys i després cal traslladar-los a centres ocupacionals de dia o vivendes tutelades, recursos insuficients davant la demanda. Conviure amb el TEA és una lluita constant per a les famílies, marcada pel desgast físic, econòmic i emocional, al qual s'afegeix la manca de suport escolar i la necessitat de dedicar temps i recursos a logopedes i terapeutes, afectant la conciliació laboral i l'estabilitat familiar. Activitats i projectes per a les famílies amb fills i filles amb TEA. Te Ayudamos ha creat activitats dins de Silla per evitar desplaçaments continus de les famílies, amb escoletes d'estiu, Pasqua i Nadal, específiques, amb esport adaptat, musicoteràpia i natació adaptada, proporcionant diversió i benestar físic i emocional als infants. Crisis en xiquets i xiquetes amb TEA. Les crisis poden aparèixer davant situacions percebudes com fora del control de l'infant. La gestió depèn del grau d'autisme i de cada infant, i inclou anticipar els esdeveniments, parlar amb to suau i seqüenciar activitats. Amb les famílies aprenent a comprendre i prevenir moltes vegades les crisis només amb la mirada, millorant la regulació i el benestar dels infants. Situacions quotidianes i adaptacions per a xiquets i xiquetes amb TEA. En situacions quotidianes, les famílies utilitzen estratègies com auriculars o abraçades per ajudar els infants a regular-se. La intolerància a les esperes es resol amb mesures com el carnet de preferència en activitats públiques, permetent accedir abans i evitant malentesos amb monitors i altres famílies. Les falles i les persones amb TEA. Les falles representen un repte per a les famílies pel soroll intens que provoca por i tensió malgrat l'ús d'auriculars. Algunes adaptacions com pictogrames, lectures fàcils i exposició gradual als sons ajuden a comprendre millor la festa i reduir l'impacte traumàtic, tot i que cada infant té les toleràncies diferents i cal preparar-se prèviament per garantir la seguretat i el benestar. Picassent, un poble que camina per la diversitat. Des de l'any 2019, Picassent acull cada desembre una cita molt especial, la Caminada Solidària Sant Silvestre Solidària, organitzada per la Fundació TEA i el Club Picassent Corre. Aquesta iniciativa, que ja suma 6 edicions consecutives, s'ha convertit en un símbol del compromís del nostre poble amb la conscienciació sobre l'autisme i el suport
a la Fundació TEA, entitat que treballa incansablement per millorar la vida de les persones amb trastorn de l'espectre autista i de les seues famílies, promovent sempre el respecte, la inclusió i la igualtat d'oportunitats. La Sant Silvestre Solidària no és només una caminada de final d'any, és una festa de colors, somriures i solidaritat. Les i els participants, moltes d'elles i d'ells amb disfresses creatives, opten a premis especials tant a la millor disfressa individual com a la millor disfressa en grup, omplint els carrers de Picassent d'alegria, convivència i esperit comunitari. A més, la prova compta amb la col·laboració de nombrosos comerços i entitats locals, que any rere any aporten el seu granet d'arena per fer possible aquesta celebració solidària. Entre totes i tots s'aconsegueix recaptar fons destinats íntegrament a la Fundació TEA, convertint cada pas en un gest de suport, empatia i esperança compartida. Picassent demostra així que, quan es tracta de visibilitzar la diversitat, fer costat a totes les ciutadanes i ciutadans i sumar esforços per una causa justa, la resposta és sempre unànime: solidaritat, inclusió i compromís. Divergentes i famílies, la lluita per la visibilitat i la igualtat real a Picassent. En el cor de Picassent, on la convivència i el veïnatge formen l'essència del nostre poble, sorgeix amb força la veu de l'associació Divergentes i Famílies. Aquesta entitat, integrada actualment per unes 30 persones, representa una crida col·lectiva cap a la conscienciació i el reconeixement de la diversitat funcional com una part indissociable de la nostra societat. La seva trajectòria no ha estat exempta de dificultats, ja que han hagut de superar anys de traves burocràtiques i administratives que van arribar a qüestionar fins i tot la seva pròpia denominació, un fet que palesa les barreres invisibles que encara persisteixen en el camí cap a la inclusió plena. Malgrat aquests obstacles, l'associació es manté ferma en la seva defensa de la dignitat. Recordar-nos que, com a ciutadania que contribueix equitativament a les arques públiques, totes les persones hem de gaudir dels mateixos drets i oportunitats sense haver de demanar constantment l'atenció que els correspon per justícia social. Actualment, la realitat de l'associació és un testimoni de resiliència, però també de les mancances que encara s'han de resoldre per a garantir el benestar de les seues usuàries i usuaris. La seva activitat es veu condicionada per la falta d'un local municipal propi, la qual cosa limita la seva programació regular. Tot i no comptar amb una seu oficial, l'entitat troba un suport fonamental en el Club de Teatre, el qual ofereix un taller de teatre de 40 minuts una vegada a la setmana, també amb l'Església de la Miraculosa, que cedeix generosament les seues aules per a la realització d'activitats i col·labora amb la causa mitjançant donatius. A més, la seva presència al municipi s'enriqueix gràcies a la col·laboració d'altres entitats de Picassent, com la Societat Artístico-Musical de Picassent, els Scouts o el Club de Futbol local, que s'uneixen per a realitzar activitats conjuntes i donar suport a la seva visibilitat, creant espais on la inclusió comença a ser una realitat tangible. No obstant això, aquesta labor voluntària i comunitària no pot subsistir la necessitat estructural de suport especialitzat, especialment quan parlem de famílies i persones cuidadores que sostenen una càrrega emocional i econòmica ingent. Amb pensions que sovint no arriben als 800 euros mensuals, aquestes persones han de fer front a les elevades despeses que comporten les teràpies de neuroestimulació i la teràpia ocupacional, pilars bàsics per a la vida i l'autonomia personal. En aquest sentit, l'esperança d'un futur més accessible també troba suport en l'àmbit acadèmic, on el grau de fisioteràpia de la Universitat de València col·labora actualment mitjançant estudis dirigits a ajudar i millorar la qualitat de vida d'aquestes famílies. En definitiva, Divergentes i Famílies no sols demana un espai físic o una major oferta d'oci, demana que Picassent esdevinga un referent de convivència on la visibilitat siga total i el suport a la diversitat funcional siga una prioritat compartida, garantint que cap xiquet o xiqueta es quede enrere per falta de recursos.